Programa número 13. En el primer reportatge d'avui us obrirem les portes de la Mancomunitat per l'atenció i assistència als minusvàlids psíquics de la comarca del Garraf. Dos serveis, el TEGAR i el Centre Sant Miquel, treballen cada dia perquè les persones que pateixen una disminució intel·lectual se sentin realitzades. Ja sabeu que la segona part del programa la dediquem a redescobrir l'arquitectura de pagès. En el nostre cicle de reportatges sobre les masies de la comarca, avui ens desplacem fins a Olivella, on descobrirem una de les cases característiques per la seva arquitectura, Can Sorià. I pel que fa a la ruta d'aquesta setmana, Josep Antoni Herrera ens proposa anar del Castell de Canyelles al d'Olèrdola en un recorregut molt marcat pels aspectes històrics i que ens obre les portes del Parc Natural d'Olèrdola. Comencem cop d'ull. Pels qui no en tenen un cas proper dins la seva família, es fa difícil saber fins a quin punt un minusvàlid psíquic pot dur a terme el que entenem per una vida normal. El cert és que de disminucions n'hi ha tants graus com persones que els pateixen i el secret per optimitzar les seves capacitats passa per un estudi no de les seves limitacions, sinó de les seves possibilitats. Això és justament el que fa la Mancomunitat de Minusvàlids Psicològics del Garraf, que avui per avui és una de les empreses més importants de la comarca, ja que dona feina a 240 treballadors. Fins on arriben les capacitats d'una persona que pateix una minusvalia psíquica? La seva disminució els impedeix desenvolupar una vida plena i satisfactòria? Ja fa més de 25 anys que la Mancomunitat per l'atenció i assistència dels minusvàlids psíquics de la comarca del Garraf treballa per donar resposta a aquestes i moltes altres preguntes i adaptar-les a cada cas en particular. Entre els seus objectius s'hi compten els de partir dels potencials i no de les limitacions dels usuaris dels seus serveis. Més d'un quart de segle d'experiència els ha dotat d'una envergadura que els permet donar sortides molt variades als usuaris que sol·liciten els seus serveis. Avui en dia, la Mancomunitat de Minusvàlids Psíquics del Garraf és una de les empreses més importants de la comarca, ja que dona feina a quasi 240 persones, una xifra que augmenta cada any. Jo vaig entrar a la gerència el 25, a finals de setembre de l'any 2000. I llavors, des de llavors fins ençà, però abans també hem tingut un creixement que és bastant sostingut. Pràcticament cada any entren al centre entre 10 i 15 persones. També és veritat que això es compensa una mica perquè sempre hi ha alguna baixa. Baixes, alguna evidentment per defunció, això n'hi ha poques, però n'hi ha hagut alguna, però sobretot hi ha baixes per trasllat. En funció del nivell de discapacitat i de les seves capacitats, l'usuari serà destinat a un dels serveis que té al centre. En el cas de les persones amb un nivell de disminució d'entre el 33 i el 65%, passen a formar part del Centre Especial de Treball, més conegut com a TEGAR. El primer pas, però, és incorporar-se al Servei Ocupacional d'Inserció, on es fa un estudi del seu potencial productiu. El que és més important, donat que la majoria d'ells entren a través del SOI, el que és més important és el procés aquest que fan d'aprenentatge. Aleshores, es fa un seguit de proves seguint un mètode que se llama Dantec i Batuac, que és un mètode que segueix a un altre taller a Euskadi, que l'hem traslladat aquí, i són proves de percepció, habilitats manipulatives, actituds davant la feina, comportament, resistència, etc. El TEGAR és una empresa de treball protegit que funciona com qualsevol altra empresa. Els seus treballadors compleixen un horari laboral de 7 hores i mitja i es regeixen per un conveni col·lectiu propi. Avui dia, el Centre Especial de Treball disposa de 140 assalariats, entre formadors i treballadors, distribuïts a les seves seccions de manipulats, missatgeria i jardineria. Ells s'encarreguen de tasques tan visibles i quotidianes com el manteniment dels nostres parcs, jardins i rotondes o de fer-nos arribar la correspondència a casa, entre d'altres. Nosaltres escollim el tipus de feines que ells poden arribar a fer. Penso que aquestes feines, la seva capacitat i el seu nivell de producció pot ser molt semblant al d'un treballador sense discapacitat. Pot ser que trobis altres problemes, com pot ser la capacitat de
prendre iniciatives o de realitzar una feina més de tipus intel·lectual. I és en aquests espais, en aquests moments, quan la figura del monitor o de la persona que fa de supervisor de la feina participa. Però la mancomunitat també dona oportunitats a les persones amb disminucions més elevades, superiors al 65%, a través del Centre Ocupacional Sant Miquel. En aquest cas, els objectius no passen per la productivitat, sinó per la realització personal i d'aquí el nom del servei. Teràpia ocupacional, efectivament, perquè la relació que estableix amb l'entitat, l'usuari, és un contracte d'assistència. No té per objectiu la producció, sinó fer un treball significatiu i amb sentit i que la persona estigui motivada, però sempre ben marcat pel ritme que ell necessita o que ell pot desenvolupar. Els 73 usuaris del Centre Sant Miquel divideixen la seva jornada a parts iguals entre activitats d'ajust personal i social i les de formació laboral. La seva tasca també té una repercussió social a través dels seus productes d'artesania, bé sigui per encàrrec d'una empresa o d'una entitat o institució. És el cas dels domassos del Carnaval 2005, de les postals de Nadal o l'exemple més recent, els punts de llibre de Sant Jordi. A veure, jo penso que important és el tema aquest de concebre que el treball o l'accés al món laboral és difícil actualment per tothom i que les persones que tenim aquí tenen potencial, poden fer moltes coses, però que el model social actual que tenim de moment no els hi donaria cabuda, tot i que podrien estudiar-se diferents opcions. Vull dir, si una persona no pot mantenir una feina durant 8 hores per qüestions personals, de manca d'atenció, igual sí que podria estar 3 hores treballant, però bueno, implicaria posar en marxa models laborals i socials que requereixen primer una conscienciació. Vull dir que penso que primer de tot haurien de començar a treballar aquells que potser no requereixen tants ajuts o tants suports. La inserció de les persones amb disminucions psíquiques agudes al món laboral ordinari és un horitzó llunyà avui en dia. De fet, les prioritats van, de moment, encaminades a la potenciació de l'autonomia de persones amb afectacions més lleus. En aquest sentit, la Mancomunitat de Minusvàlids Psíquics del Garraf disposa d'un servei de llar residència on hi viuen unes 23 persones. Després vam incrementar-ho amb 2 pisos més de lloguer, amb un programa nou que va treure la Generalitat fa un parell d'anys, en el qual podem tenir l'orgull d'haver estat uns dels pioners en iniciar-lo, que és el programa de suport de l'autonomia a la pròpia llar. Són 2 pisos en què hi viuen 4 persones a cada un, tenen una persona, un monitor de suport, que hi està unes hores al dia, però ells bàsicament viuen sols, ells s'organitzen, amb la nostra supervisió, diguéssim, però ells s'organitzen el que són els menjars, les sortides, és un pis normal, com si imagina't un pis d'estudiants, doncs el mateix. Vistos els bons resultats d'aquesta experiència i donat que té usuaris arribats de diversos punts de la comarca, la Mancomunitat ja es planteja la possibilitat de llogar pisos a altres municipis del Garraf. Això permetria als treballadors viure a prop de les seves famílies sense perdre autonomia. Aquest és un projecte en fase d'estudi i que podria ser el següent pas en el llarg camí de la integració i normalització de les diferències. I ara que ja coneixem un pessic millor la realitat social del nostre territori, fem un cop d'ull a l'arquitectura. És la nostra secció dedicada a les masies del Garraf. La setmana passada vam estrenar-nos al municipi d'Olivella presentant-vos l'Escola de Natura de Can Grau. Avui anem a una masia que ja ha donat nom a tota una urbanització. Can Surià és característic per moltes raons, en part per la seva arquitectura, en part pel terreny que havia arribat a abastar i en part perquè conserva el seu nom original. Can Surià és conegut a Olivella com una urbanització, però el nom parteix d'una masia centenària que s'hi aixeca al bell mig. De fet, fa menys d'un segle la finca encara tenia unes 300 hectàrees, englobant el que avui dia es coneix com les urbanitzacions de les Colines i Can Surià. La pressió urbanística, però, l'ha reduït a la parcel·la de 6 hectàrees que rodeja la casa de pagès. El de Can Surià és un cas una mica especial, ja que conserva encara el seu nom original. La primera referència que es té de l'existència de la casa és del 1732, quan pertanyia a Josep Surià de l'Arboçar, que anys després seria batlle d'Olivella. Se sap també que a mitjans del segle XIX el caseriu va constar de diverses edificacions, conegudes com l'apartament, el maset i la casa nova.
A finals del segle XIX, la família va patir problemes econòmics i va fer una transacció amb Pau Massana i van fer-ne masovers la família Fuster. Consta, però, que al 1921 Can Surià pertanyia encara a Antònia Surià i que no és fins a mitjans del segle XX que canvia d'amos, quan va adquirir-la la família Saumell. Poc després tornaria a canviar de propietaris. La meva família va comprar la finca sencera el que seria avui Can Surià i Colines l'any 56. Aleshores, d'aleshores en ara han passat 3 generacions, jo soc la tercera, i actualment el que està al voltant de la casa seria una segregació de la urbanització de Can Surià. No s'està cultivant en aquests moments, però no descarto que en algun moment torni a cultivar perquè encara és una terra en la que es pot cultivar. Però bueno, això està en estudi. A mitjans del segle XX, a la finca hi havia explotació agrícola de vinya i olivera, ramadera i forestal, amb forns de calç i llenya. Amb l'aprovació de l'urbanització l'any 66, però, l'entorn va canviar considerablement. El que també ha canviat amb els anys ha estat l'arquitectura de la casa. La unió de diverses transformacions fetes en moments diferents ha donat com a resultat una masia força peculiar. La seva característica més emblemàtica és l'estructura basilical, poc habitual a la comarca. L'estructura es divideix en 3 naus, de les quals la central està més elevada que les altres, i les cobertes, en 2 vessants, deixen el carener perpendicular a la façana principal. Com quasi totes les construccions antigues i que porten molta història, doncs és evident que les formes actuals no han sigut les originals. Durant tot aquest temps transcorregut han patit modificacions importants. Aquesta n'és una. És possible que la masia de Can Surià original no fos de tipus basilical. De fet, la masia disposa d'edificacions visiblement més antigues a la seva part esquerra i posterior. La masia es completa amb una sèrie de construccions que parlen de la importància que ha tingut la masia durant tot aquest temps. Són construccions agrícoles que serveixen per cellers, cups, corrals, etc. Entre aquestes estances s'hi compten 2 antigues premses de vi, símbol de la fervent activitat vinícola que hi havia hagut a la finca. Sí que és patrimoni cultural perquè hi ha encara les instal·lacions de la producció de vi estan bé. S'ha arranjat el sostre, etc., però en si les instal·lacions estan bé. I fins i tot m'han comentat que la premsa té una peça que és única, que no hi ha una altra premsa com aquesta, però bueno, ho anirem arreglant a poc i si ajudes, millor. Un altre dels elements que caracteritzen l'arquitectura de Can Surià és la galeria d'arcades que hi ha a la façana principal, fruit també d'una reforma que va eliminar la part més malmesa de l'edifici. Aquesta porxada la van fer els meus pares perquè tota la casa arribava fins més enllà de la segona porta i tot eren dependències que estaven de fet cegades. Des de sobre la porta cap enllà estaven cegades, és a dir, no tenien utilitat de vivenda. El senyor que ho va fer havia restaurat diverses masies del Penedès i de l'Anoia i va incorporar les arcades com un element que havia trobat en altres masies i per tant li semblava coherent. Més aquí també hi ha Can Suriol, que té tot un conjunt de porxades. I doncs es va incorporar per això, per coherència amb altres masies. Una de les altres característiques ben singulars de Can Surià es tracta del ràfec de les cobertes. És un ràfec important, un ràfec molt volat, on es fan volar les teulades, concretament imbricades entre elles, formant aquest ràfec tan bonic.
Tot plegat proporciona a Can Surià un estil propi i molt poc habitual a les nostres contrades, que contrasta amb la proliferació de cases al seu voltant, però que conserva el testimoni de la vida i l'arquitectura de pagès. I de Canyelles a Olivella, a la ruta del Fent Camí que us proposem avui, marxem ja del Garraf per anar a l'Alt Penedès. Josep Antoni Herrera ens proposa que ens animem a fer una excursió de Canyelles a Olèrdola per conèixer les restes dels dos castells. És una ruta d'uns 6 quilòmetres que, com dèiem, podeu començar i acabar amb visites als castells i, de pas, conèixer una miqueta més de la història de les nostres comarques. Bon dia, amics i amigues. Iniciem un nou programa de la remuntada de la Riera de Begues. Hem sortit de Canyelles i seguint a trams un tros del torrent i d'altres per la carretera paral·lela al mateix, hem passat per Viladejobs i ara ens trobem en una de les corbes del túnel d'Olèrdola. Aquí, a la nostra esquena, aquest famós roure gairebé centenari i que ha estat aguantant els avatars de molts i molts incendis forestals, torna a rebrotar i ens explica una mica la història que encetarem avui remuntant aquesta riera i que connectarem amb el Parc Comarcal d'Olèrdola, que forma part de la xarxa hidrogràfica d'aquest interessant i extens Riera de Begues. Som-hi, doncs! Caminant per la Riera de Begues, en el tram vilafranquí, hem fet cap a Olèrdola. Estem a peus de les muralles del castell. I precisament és aquí on connecta la xarxa hidrogràfica de tota la vall d'Olèrdola, coneguda també amb el Fondo de la Seguera. Sobre el poblament més recent de la vall d'Olèrdola hem de parlar que de l'antic caseriu de la vall s'enderrocà ja fa uns quants anys l'antiquíssima Casa de la Vall i només en resten dues pagesies habitades, Call Castellví i Call Ximet. La xarxa hidrogràfica d'Olèrdola, que connecta amb la riera de Vilafranca i la de Begues, és força important. De fet, neix al cim de Puig de l'Àliga, sobretot a la seva vessant nord, on comença a davallar, pendent avall, i la divisòria d'aigües, la partió, es troba a Can Castellví. De fet, que Can Castellví cap a aquell sector davalla cap a la conca del Foix i de Can Castellví cap a la banda d'Olèrdola connecta amb la riera de Begues.
Una de les circumstàncies que expliquen el poblament d'aquesta vall d'Olèrdola i, per tant, la disponibilitat d'aliments també és el més important encara, la disponibilitat d'aigua. I el fet de que aquí, en la vall, en els voltants d'aquest enclau tan important d'Olèrdola, hi ha 6 fonts, poc conegudes, en realitat. Aquesta, on ens trobem ara, és la font de Sant Miquel, la que està al peu mateix de les muralles al castell d'Olèrdola. De fet, les fonts de la vall d'Olèrdola, aquestes 6 que hem anomenat, són la font de l'Avellaner, la font de Cal Ximet, que precisament va ser embotellada en la dècada dels anys 70 amb el nom d'Aigua de la Vall i que durant molt pocs anys es podia comprar a moltes botigues de l'entorn de la comarca. Després, la tercera és la font de l'Ametlló, que està dalt d'un penya-segat. La quarta, la font de Sant Miquel, en la que ens trobem, la cinquena, la font de l'Alba, i finalment la font de Fontanilles. Totes 6 configuren aquesta xarxa hidrogràfica, aquest doll, aquestes deus d'aigua que sempre, d'una forma o una altra, inclús amb l'eixut estival, regalimen i proporcionen un mínim d'aigua, un mínim de líquid element en aquestes valls tan seques i d'alguna manera tan ferèstegues. La vall d'Olèrdola està plena de cavitats obertes en el penya-segat, en els espadats, que s'anomenen balmes. Són com a corredors que tenen petits entrants, petites cornises que permeten el seu recorregut de forma horitzontal al llarg de la mateixa. Precisament, els regalims de l'aigua i la humitat en aquestes cingleres fa que apareguin, com hem vist en el programa dedicat a Cova Negra, les cianobacteris, que d'una forma i d'una altra doten d'aquesta pàtina d'un color grisós en l'època en què està eixut i després, quan plou, d'un color negrós, que és quan comencen a reproduir-se. És una constant al llarg de tots els espadats de la vall d'Olèrdola i de les contrades, també del Garraf, de l'Ordal, del Foix i de tots els paratges que tenim molt a prop d'aquesta xarxa hidrogràfica. També és important remarcar que en moltes d'aquestes petites suquetats hi ha plantes, hi ha inclús arbres, com aquesta incipient figuera, que comença a rebrotar i que ha trobat, doncs, en aquests petits forats fets per l'erosió i que acumulen un mínim de quantitat de terra i, sobretot, en les esquerdes més profundes, aigua, vital per poder créixer i desenvolupar les seves arrels, doncs troben aquest indret com per poder desenvolupar-se i formar una part d'aquesta flora penjada al llarg de totes aquestes cornises i d'aquestes balmes. I bé, amics, fins aquí aquest programa en el qual hem recorregut una part del casc històric de Canyelles i hem pujat fins al castell d'Olèrdola. Visites ambdues que us recomano amb tranquil·litat i que podeu fer, doncs, en un dels casos amb visita guiada i en l'anterior recorrent tota la població i el castell de Canyelles amb tota tranquil·litat. I, per cert, aquí a l'inici de la vall comencem ja una altra ruta que veurem al proper programa sobre la ruta de l'aigua, les 6 fonts que abasteixen aquesta xarxa hídrica que estem recorrent i remuntant i que això serà part del programa següent. Fins llavors, amics i amigues, que passeu molt bons dies. Com ens deia Josep Antoni Herrera, seguirem descobrint la Vall d'Olèrdola i el seu parc natural en propers programes. Per avui ho deixem aquí. A copdull@canalblau.net podeu seguir enviant-nos les vostres preguntes i suggeriments. Ens veiem al proper Cop d'Ull. Adeu!